Terrassa és durant aquests dies una de les 27 seus de la tercera edició de la Setmana Catalana de l'Esport, organitzada per la UFEC i la Secretaria General de l'Esport. Aquest diumenge s'ha disputat un partit internacional de corfbol entre les seleccions absolutes de Catalunya i Polònia al pavelló de Sant Llorenç. Aquest s'emmarca dins la preparació per al Mundial de l'octubre a Taipei. El triomf s'ha quedat a casa i el combinat dirigit per l'agarenc Miquel Àngel Tobaruela s'ha imposat per un ajustat 23-22. Catalunya, amb una àmplia representació de jugadors i jugadores de Terrassa, ha anat sempre per davant en el marcador, tot i que Polònia mai ha deixat que l'escletxa fos massa gran. De fet, en els últims 5 minuts ha posat contra les cordes els catalans, però la victòria ha estat finalment per només un punt de diferència. Un triomf que mostra, un cop més, el potencial de l'esport català a nivell internacional. Aquí estem molt, molt orgullosos, doncs, que siguin seleccions absolutes que venen a participar amb equips internacionals i així projectem aquestes seleccions catalanes i que l'esport català, doncs, evidentment, té molt a dir. I sobretot, doncs, que aquestes competicions, algunes d'elles, com la que hem viscut avui de corfbol, serveixen pel rànquing mundial i això per nosaltres també, doncs, és un orgull, tant per l'UFEC com per la Secretaria General de l'Esport. Un total de 43 federacions esportives catalanes i més de 4.000 esportistes participen en la Setmana Catalana de l'Esport, que inclou 120 jornades de competició fins al proper 9 de juliol. Aquest dilluns a la tarda s'enfrontaran les seleccions sub-21 de Catalunya i Polònia i el proper cap de setmana les sub-19 i sub-21 catalana i anglesa. Com no podria ser d'una altra manera, l'hoquei herba també tindrà el seu protagonisme l'1 i el 2 de juliol. Tots dos dies la selecció catalana sub-23 masculina jugarà contra l'absoluta de Portugal a l'estadi municipal Martí Colomer.